Hola, amics i amigues, i benvinguts una vegada més a Quatre Ferros Forjats. Avui anem a conèixer el vocabulari de l'hivern. Jaqueta, esquís, neu, llenya, estufa de llenya, ren, bufanda, trineu, barret de llana, guanys, torró, Pare Nadal, botes, avet, home de les neus. Esperem que vos hagi agradat i fins a la propera, amics i amigues!